vocació de la nostra oficina des dels seus orígens, ja fa 30 anys, és posar a disposició de la comunitat universitària i de la societat en general els diferents espais i serveis de UAB Campus. Tenim dos encàrrecs principals per part de la Universitat Autònoma de Barcelona. Un és l'assessorament a la comunitat universitària, és donar servei a la comunitat universitària en el moment en què tenen sobre la taula projectes que signifiquen haver d'organitzar congressos, reunions, trobades o qualsevol esdeveniment relacionat amb els seus projectes d'investigació. Aquest assessorament ens demana fer una escolta activa, valorar quines són les necessitats de cada un dels esdeveniments per poder oferir-los l'espai o el moment dins de UAB Campus que sigui l'idoni en el moment d'organitzar la seva trobada. I l'altre és comercialitzar tots aquests espais, aquest patrimoni que té la universitat per poder atraure activitat no pròpia universitària. La universitat és un espai on poden trobar tots els serveis que necessiten per poder organitzar el seu esdeveniment. El valor afegit que us aportem des de congressos i esdeveniments és la interlocució única amb els diferents espais i serveis del campus de la UAB. Nosaltres tenim les seus i vosaltres hi poseu els projectes.